Bonich acaba de pedir una rectificación tanto a Mónica Oltra y a, critic... a Valdovino le ha pedido la rectificación, pero ha criticado esas declaraciones contra los votantes del Partido Popular. Bueno, yo, yo consideré que Mónica Oltra no estaba clavándose en los votantes del Partido Popular. Mónica Oltra estaba participando en un debate que está en Smithians de Comunicación, un debate que está en la sociedad española y es el debate de cómo afecta la corrupción a la hora de votar. Y yo entiendo que la señora Bonich esté indignada. Eh, però ella està indignada pel debat, a nosaltres el que ens indigna és la corrupció eh? I, i, i ens fem aquest plantejament no? Eh, no qüestionem els vots que ha rebut el Partit Popular el que sí que qüestionem és com afecta la corrupció a l'hora de votar en l'estat espanyol i és un debat que no, que no, no hem obert nosaltres, eh? és un debat que està en les xarxes socials, és un debat que està en els mitjans de comunicació i és un debat en què la, la vicepresidenta del Consell i la portaveu de compromís ahir va, va entrar en aquest debat però no, no va entrar per a per a insultar els ciutadans, sinó va entrar per a per a també mostrar la seva, la seva opinió no? al respecte I, i jo crec que és una pregunta que està en l'aire, no? és una pregunta que se fa eh, molta gent de l'estat espanyol i inclús fa de l'estat espanyol, com afecta la corrupció dins de l'estat espanyol a, a l'hora de votar. I entenc que evidentment que el Partit Popular no vulgui que aquí se deba s'obrigar perquè és un partit que, que últimament, eh, en els últims anys, en els anys que està governant, precisament eh, s'ha caracteritzat per ser un partit corrupte.